El spin se estrobangarà a la major part de la capçada afectada. No? Després de la pedregada ha entrat el fong, ha necrotitzat totes les acícules i tenim la capçada morta. Però tenim el tronc verd i viu, encara flueix la saba, i això suposa un reclam, no? una crida per els insectes perforadors que estan esperant situacions de tenir arbres febles per poder entrar-hi. I llavors això són aquests són els insectes que acabaran per matar definitivament l'arbre. És que fins ara tampoc no s'havien donat casos de pedregades tan bèsties com les que hem patit, per exemple, aquest estiu passat, no? Vull dir que han sigut pedregades molt fortes, amb molta intensitat, i han causat molts danys, no? I sí que s'havien donat casos a l'Empordà l'any passat, no? A Terres de l'Ebre també hi va haver casos de diplòdia en pinus, en pi blanc. Però bueno, jo crec que el canvi climàtic sí que està afavorint aquesta recurrència, no? d'episodis que estan causant molts danys, no? I a més clar, afegim la situació dels arbres que ja estan de per si molt febles pel tema de la sequera. De fet, el fet interessant de la diplòdia és que és un fong endòfit. Què vol dir endòfit? És un fong que viu de manera latent dins dels brots. O sigui, podríem anar a pràcticament tots els pins d'aquí del Solsonès i seríem capaços de veure que ells a dintre tenen diplòdia. El que passa és que la diplòdia d'alguna manera expressa o és capaç de causar aquests danys només en quan s'activa perquè hi ha una pedregada. El que sabem que la diplòdia, per exemple, la diplòdia és un fong extremadament termòfil, li agrada molt la calor i pateix molt a l'hivern. Llavors el que hem vist que, en estudis que hem fet a la Universitat de Lleida és com la diplòdia està a les zones més baixes d'aquí de Catalunya, zones més, amb hiverns més suaus. Òbviament, en un canvi climàtic, això li permetrà a aquest fong sobreviure, no? I estar en aquest estat latent a zones doncs, amb més altitud. Llavors, aquestes zones que potser abans tenies una quantitat de fong molt baixa o no en tenies, ara tindràs molt més fong, que en el cas que vingui aquesta pedregada, doncs tindràs més danys. En el cas de la processionària és la seva eruga el que fa és menjar-se les acícules, les fulles, no? Però no afecta el que és el brot, no? Diguem, el lloc d'on eventualment l'arbre podria d'alguna manera recuperar el fullam. El cas de la diplòdia, el problema que té és que no és que es morin les fulles, és que es mor el brot i llavors, després s'assequen les fulles, d'acord? Llavors, però el brot és on l'arbre d'alguna manera podria arribar a recuperar una mica la capçada. Llavors, realment, totes les parts que veiem afectades dels arbres no es recuperaran, però sí que com està molt associat amb els danys de pedra, doncs potser una part de la capçada ha estat molt afectada i l'altra no tant. I aquella part no tant doncs ajudarà l'arbre a recuperar, no? D'alguna manera a mitjà termini.